El repic de les llances dels armats, el seu pas compassat i els timbals són els únics sons que desfilaran la nit de Dijous Sant pels carrers del centre. El silenci és el gran protagonista d'una tradició que ve de lluny. És una processó que ja ve del segle XVII i principis del XVIII, que en el seu origen és una processó que es deia dels armats. En aquella època se'ls deia dels caps de ferro, perquè això dels armats és més modern, no? Però era una processó que era la Mare dels Dolors que acompanyaven els armats en el seu recorregut per la ciutat. Aquesta processó doncs, es va deixar de fer després de la guerra, precisament de la guerra civil, i es va reprendre a finals dels anys 90, a principis dels 2000. Però més enllà de la seva història, allò que la fa única és el contrast amb la resta de processons de la ciutat, que acostumen a incloure música. La nit del silenci veu de les antigues processons catalanes, marcades per l'austeritat i el recolliment. I tal com va en el seu nom, tant els membres de les confraries que hi participen com els espectadors la segueixen en silenci sepulcral. És una de les coses molt típiques de Mataró i que a mi sempre m'ha sorprès el fet de que la gent la segueixi amb tant de respecte. Una de les coses que és molt maco és quan, per exemple, surten les imatges de Santa Maria, doncs la gent està esperant aquí, doncs què et diré jo, potser hi pot haver-hi un miler de persones o més de miler de persones, doncs tothom va amb unes candeles enceses a la mà, és una cosa molt maca perquè és de nit i llavors doncs, tothom porta una candela encesa, que és una cosa devocional també, no? Encapçalada pels armats, aquesta processó nocturna també compta amb les confraries de l'oració del Senyor a l'Hort, la del Sant Crist de la Bona Mort, la coronació d'Espines i la Mare de Déu dels Dolors. La veritat és que tot l'any ens preparem, però especialment quan es va acostant l'època aquesta de Setmana Santa, aquestes diades, doncs ens preparem muntant els passos, muntant les imatges, vestir les imatges, la gent es prepara, l'indumentari, els vestits, els armats assagen també. Quan acaba la processó, a l'interior de la basílica, les confraries fan una pregària pels difunts, un moment solemne que compta amb un recital de música sacra del cor madrigalista acompanyat de l'orgue.